Bones! Soc la Sònia Rivera i tinc 25 anys. Soc afiliada a la 11, com vosaltres, i sempre m'ha agradat moltíssim estudiar i soc molt ambiciosa a nivell laboral. Llavors, vaig vindre del meu poble de Lleida cap aquí a Barcelona el 2013 per estudiar periodisme, perquè m'encanta la comunicació. Sempre és superimportant triar la carrera per fer durant 4 anys el que t'agradi i no per les sortides professionals, perquè si no segurament hagués triat una altra cosa. Però bueno, la comunicació m'apassiona i vaig decidir que faria periodisme a l'Autònoma. Quan vaig acabar la carrera no em sentia preparada, sentia que faltava coses. Estar més especialitzada en algun aspecte per poder trobar millor el que m'agradaria treballar, i vaig fer un màster de màrqueting polític també a l'Autònoma durant 2 anys. I quan estava fent el màster, per coses de la vida, se'm va creuar la possibilitat de començar a la venda a la 11 i ho vaig trobar una molt bona oportunitat per començar a adquirir les competències de treball, per passar una mica de la vida aquesta estudiantil a la vida adulta i començar a tenir responsabilitat, a tenir horaris, a ser independent econòmicament, tot el que ve sent el que et dona una feina. També et dona autoestima, i la venda és una molt bona opció perquè pel fet de ser afiliats estic super ben cuidada, i a part la venda també et dona la possibilitat de poder optar a diferents cursos d'especialització que es fan a la 11 per diferents càrrecs. Llavors, no havia contemplat mai la 11 com una futura opció laboral, i la veritat que m'alegro moltíssim d'haver-m'ho plantejat un dia, perquè és molt, a part del que us he dit, de que adquireixes competències laborals, és molt gratificant estar treballant a la teva casa, per dir-ho d'alguna manera, ja que cada cupo que vens va destinat econòmicament a l'adiestrament d'un gos pigall, també ajudes tiflotecnològiques, o sigui, estàs contribuint d'una manera activa a que la 11 creixi i els afiliats dels quals formem part puguin millorar la seva situació. I també el que m'agrada moltíssim és que estant aquí al carrer i parlant amb la gent s'aprèn moltíssim, moltíssim, de relacionar-te amb la gent, d'entendre les persones. Si estàs amb les orelles ben obertes i amb la ment també ben oberta, aprens moltíssim. I a part, el bo de la 11 és que et deixa combinar els estudis amb la feina, perquè el que vol és que els seus afiliats estiguin ben preparats per tenir un futur brillant, evidentment. Bé, també per últim us vull comentar que, per exemple, jo he començat a estudiar un màster i treballo 6 hores, que això està molt bé, que et permet reduir la jornada laboral per poder dedicar temps als teus estudis, o siguin reglats o no reglats. I això és fantàstic. I no res, que espero no haver-vos avorrit massa i haver-vos explicat alguna cosa que us hagi interessat, i qualsevol dubte, qualsevol reflexió o el que sigui, aquí estic encantadíssima. Gràcies.